Que interessant aquest escrit de la revista El Sampolenc del 1890. Explica quan les tropes de Felip V van assaltar la vila de Sant Pol i un grup de valents, comandats pel general Moragues, es van ajuntar a la Torre Martina jurant morir abans que rendir-se. Des d'allà van presenciar el saqueig i la crema de la vila i com destruïren l'església amb el seu rellotge. A més, es veu que el rei va prohibir la reconstrucció de la vila, però passada la guerra, els sampolencs, tossuts, van tornar a les seves platges per fer-se tendes amb pals i mantes. Però cada cop que els soldats del rei s'acostaven per allà, havien de desmuntar les tendes i refugiar-se a les barques ben ràpid. Sembla que d'aquí prové la típica frase Sant Pol a manta, la gent berganta, i la de Sant Pol qui no és. Realment, és un poble singular amb una gran història al darrere. Què tenim? Que què tenim? Tenim 4 quilòmetres de platja, des del búnquer de la Murga fins a la Cabra. Tenim 336 dies de sol a l'any. Tenim la vall de Borinons. Tenim el Serrat d'en Mas, el Pi del Soldat. Tenim el Parc del Litoral i la Riera, amb 11 ponts que la cobreixen. Tenim els 4 cantons, el Carrer Nou i la Maquinilla dels Pescadors. I la Punta, amb l'Espigó, Tocaferro i el Pou. També tenim 5 Sant Paus, el restaurant, la Vela Llatina, l'escola, la ferreteria i l'ermita. Tenim les obres d'en Pere Jaume, la saviesa d'en Coromines i les ceràmiques de la Marcellina. Tenim el futbol d'en Lluís Carreras i el sol del Bagueny comparable amb la Masia. Les sardanes d'en Tarrides i en Pol Petit que agafa la guitarra. I per descomptat tenim i sempre tindrem la cuina de la millor cuinera del món, fent plats increïbles amb coses bones que tenim aquí. Tenim coses que només nosaltres tenim. Tenim l'embalat de Festa Major tocant en Marc. Tenim els millors reis del món. Tenim el Correcava i els dotxos de Sant Antoni. I no ens agrada balafiar. Tenim els balcons plens de pericons. Tenim la Mercè i en Ben Hassan. La Fira i els torrons de Sant Pau. I per descomptat, sobre totes les coses tenim i sempre tindrem un magnífic rellotge de sol. Que ens marca l'hora i ens marca el dia. Coses nostres, coses bones que tenim.